Si haguessis de fer una aposta, que és difícil la pregunta, i potser d'això, quants anys li queden? La part arquitectònica no li queden gaire més de 10 anys. I dins aquests 10 anys es solaparan ja molt probablement amb aquesta part escultòrica. Tot el tema de la pandèmia ens va fer molt mal, ara estaríem molt més endavant del que estem, però bueno, estem calculant això. Estem de nou aquí, un altre podcast, tornem. Sí. Avui tenim episodi molt especial, què anaves a dir ja? Re. I, a més, tenim Casa Fígols. No fallen. En voleu? Ramon? Va! Ramon? Qui és el Ramon? Qui tenim aquí? Avui tenim un convidat molt especial. I així Tenim, com sempre, us portem gent de qualitat, sí? Per tant, valoreu. Una persona que en sap molt de la vida, que ha tingut una gran trajectòria i que és cap d'obra de la Sagrada Família, al Monument de Catalunya. Ramon Espel. Les expectatives són tan altes com la Sagrada Família, Ramon. Ostres! Hòstia. Molt bé, Santa. Si sortiré corrent! La tenia guardada aquesta, eh? Va! Com et definiries? Què fas a la teva vida? Què és de tu? Com em definiria jo? Sí. Home, professionalment, aviam, és molt diferent com quan vaig començar, que no era gaire més gran que vosaltres, com em defineixo ara, no? Vull dir que l'edat també et crea una manca d'energia, que no és la mateixa quan comences, i veus les coses diferents, no? Tinc la sort de treballar en un lloc que per ell mateix és un repte. Val? Doncs, jo sempre puc dir que la meva vida, gràcies a allà on estic, doncs, ha estat un repte permanent, no? Independentment de si l'acabo o no ho crec. No? M'agradaria veure-la acabada. Treballant-hi ho dubto, no? Però de totes maneres, aviam, a nivell de personalitat, els reptes, disfrutar de la vida, estar viu, això sempre m'ha agradat. Sempre m'ha agradat doncs, poder fer coses, no avorrir-me. El meu pitjor enemic és l'avorriment. Si jo estic a casa al sofà i cap d'una estona noto avorriment, haig de fer alguna cosa, m'haig de moure. I llavors, doncs, la meva vida m'ha agradat sempre el món de l'art, m'ha agradat el vi, m'ha agradat estar amb la gent que m'agrada estar i, en fi, jo em definiria una mica així. Bona reflexió. Me gustan las mujeres, me gusta el vino. Espera, no hem dit perquè el Joel porta ulleres de sol. Us expliquem. Hem arribat tard al podcast perquè l'he hagut d'anar a buscar a la comissaria. Va tenir una baralla molt heavy, mira com la van deixar. L'altre, perquè no va veure com va acabar l'altre, o sigui, destrossat. Però ha estat una setmana, ens hem tancat al calabosso. Sí, bueno. Si tens l'ull és que vermell, eh? Sí, tinc l'ull fatal. No, s'ha posat morat. S'ha posat més morat que el vi. Vaig tenir un problema amb una gent molt perillosa. Molt heavy. I el heavy. Sant em va venir a ajudar i el que m'han parit la primera hòstia va marxar corrent i em vaig quedar amb l'ull allà a terra, vull dir, el vaig agafar, ens vam parir a jugar ping-pong amb l'ull, el vam ficar a una nevera i me'l van tornar a recol·locar. Hòstia, quina experiència, no? És broma, això era la mentida, es va picar de cap a una porta i ja està. No, jugant a futbol, nois, jugant a futbol. El futbol, el que et dona i el que et treu. Tornem a l'entrevista, Tornem sisplau. al que importa, ja. Tornem al que importa. Tornem a l'entrevista, sisplau. Què hem de saber del Ramon? És a dir, per què et vas voler dedicar al que t'estàs dedicant avui en dia i què és el que més t'apassiona del que fas com a arquitecte? Cap d'obra, ho diem bé? Cap d'obra com a càrrec? Sí. Cap d'obra de la Sagrada Família. El càrrec o les feines han anat canviant amb el temps, però sí. Jo no volia fer això. De vegades quan gent jove que m'ho pregunta, o a vegades he fet conferències inclús al col·legi amb les noves generacions i em diuen, ostres, vine a parlar de per què vas fer això, i inclús per animar la gent jove dic, feu el que us agrada, perquè jo no ho vaig fer. A mi m'agradava molt l'art, m'agrada molt dibuixar, jo volia fer belles arts, però hi ha un moment a la vida que dius, aviam, si faig belles arts, o en aquell moment pensava, o ets molt bo per guanyar-te la vida o acabaràs donant classes. I llavors dic, ostres, jo ja feia delineació amb edificis i obres i m'agradava, perquè també hi havia una part artística i una cosa va portar l'altra. Llavors tota la història comença en el mateix Berguedà, faig el projecte de fi de carrera sobre el Gaudí aquí al Berguedà i,
pim-pam, i vaig, sense com aquell que diu, adonar-me'n, hòstia, la Sagrada Família. Collons. I així es va anar, amb 25 anys. Hòstia. 25 anys, amb 25 anys vaig entrar-hi, i em vaig solapar gairebé 2 anys, no ben bé, amb l'antic cap d'obra que hi havia, i res, i als 27 ja em quedava sol. Ja es va jubilar i em quedava sol. Sí. 27 ja, allò que fins i tot una mica de por vaig passar, perquè en aquell moment ho veia molt gran, no? Però bé, al final t'acostumes i al final t'adaptes. Molta gent de vegades em diu, ostres, és que allò és molt bèstia. Sí, però com que he tingut la sort de també, quan jo vaig entrar, la segona sort va ser aquesta, que allà hi havia molts pocs diners. Sagrada Família en aquests moments té un pressupost de gairebé 100 milions d'euros. Quan jo vaig entrar era de 300 milions de pessetes. Clar, i deies, fins i tot jo pensava, dic, ostres, això serà llarg. Per muntar un Lego i poc més, eh? Sí. Però de mica en mica la Barcelona Olímpica, tot plegat, va fer que, ostres, que el turisme anés pujant i dic, no, ja. Perquè què ho finança, això? Hi ha una nòmina eclesiàstica? No, el turisme. Tot el turisme, ara mateix. Quan jo vaig entrar, fa 32 anys, hi havia una part encara important, que encara hi és, però el tant per cent ara és molt petit, jo encara hi havia vist gent que deixava molts diners. La Sagrada Família té un patrimoni que normalment se'l ven, la Sagrada Família ha arribat a heredar, o gent que ha deixat herències, d'un bloc a l'Eixample de Barcelona, un bloc de pisos. Clar, el tant per cent de donacions d'aquella època era molt alt respecte al turisme. Clar, aquestes donacions, encara que es mantinguin, ara és un tant per cent molt petit, a la Sagrada Família entren 14.000 persones al dia. 14.000. Es diuen ràpid, Clar, són moltes. Quan val una entrada? De promig, l'entrada bàsica, no sé si estan a 24 euros, 23, 24, llavors hi ha el tema de tot el merchandising, tot això. 35.000 euros al dia. Jan, Soc matemàtic. 14.000 per 24. Com ha de ser 35? I quan és? Home, seria 14.000 per 2, com a molt. 2 i mig. I ara només faltat un 0, és 350.000. No, aviam, 14.000... Bueno, ja ho fareu vosaltres a casa. 14.000. 350.000. No, has dit 35.000. Has dit 35.000. Bueno, és molt. Només us diré que una de les meves anècdotes amb el tema dels diners, clar, allò també era amb una sabata i una espardenya. Quan vaig entrar, encara hi havia l'antic cap d'obra, sé que em vaig envalentonar amb unes bastides que havíem de fer per pujar unes columnes, i vaig demanar un camió de taulons. Diu, ostres, mira de demanar d'aquí uns quants dies perquè ja ens el cobraran al gener. Aquest camió de taulons, clar, que ens el cobrin al desembre, al gener, imagineu com estava el tema per un camió de taulons, no? Clar, tot això ara ha canviat, tot això és una gran empresa, amb departaments de 10.000 departaments, serveis externs, enginyeries externes fins i tot estrangeres, ara és una bèstia molt gran, no? Per això us deia que la por també vaig tenir la sort de perdre-la sense donar-me en compte. Entrar allà, ara suposo que entrar allà, ostres, deu tenir més de por probablement que la que jo tenia, perquè jo veia que allò de moment era una cosa no precària tampoc, perquè sempre he dit que allà les coses tothom ha intentat fer-les el màxim de seriosos possible, no? Però, esclar, el pressupost era el que era. No? El que manes són els diners. Bueno, fes. Llavors, perquè algú que ho entengui, algú que no... Ja ho sé, Jan, deixa estar el tema de les ulleres, hòstia. Perquè algú que no ho entengui, que sigui bastant nou en el món, com explicaries que porten 140 anys, no?, en obres? Sí. Per a què és degut? Sí, això molta gent... Aviam, fins fa uns anys, de raó només hi havia una, que era l'econòmica. Ara molta gent ens diu, ostres, amb els diners que hi ha no podeu anar més de pressa. Jo pràcticament diria que pràcticament es va al màxim de pressa que es pot. El que passa que no oblidem que és una obra artística. Hi ha artistes pel mig. És a dir, no és com fer un bloc d'apartaments de primera línia de Platja d'Aro.
m'explico. Clar. Algo més complex. El sistema constructiu és únic. Poques coses, per no dir res tampoc, però hi ha molt poca cosa estàndard de la seva família. Hi ha materials estàndard, tot i així els que nosaltres fem servir són caríssims. Avui dia la construcció encara fa servir, no encara, fa molts anys i farà servir encara molts anys, l'acer d'armàs, acer al carboni. Nosaltres fem servir acer inoxidable i d'unes qualitats molt altes. Són 10 vegades més el preu de l'acer normal del carboni. Clar, doncs tot això, la manera de treballar, la manera que te serveixin, són molt exigents amb l'origen, amb la traçabilitat dels materials. Les pedreres es van a veure l'origen. Hi ha pedreres des del Brasil fins a l'Iran, entremig, Escòcia, Anglaterra, França, Itàlia. Tot aquest sistema doncs, fa que no sigui construcció estàndard i que, clar, el fet de ser l'especial doncs, no pots anar al ritme que digui una altra obra. Ara pràcticament diries, ostres, amb els diners que hi ha, evidentment, no li falten masses anys, però, per exemple, estem pendents del projecte de la part escultòrica de la façana principal, que ja només això és un repte. I hi ha moltes escultures, el que les ha de dissenyar estarà anys a dissenyar-les, no se la voldrà jugar, ja m'ho rumia bé. L'última façana sencera que es va fer, que és la de Subirach, s'hi va estar 20 anys, i no paraven, ja hi havia tecnologia nova, es va començar a fer servir fins i tot, ja s'ha fet servir bastanta robòtica, avui dia una escultura ja no es pica, és a dir, tot és en idioma màquina, diguem, i amb un fresolí tens un bloc i després a mà acaben de fer les textures finals. Val? Per tant, la tecnologia s'intenta fer servir l'últim crit, però bueno, tot és especial, i aquesta especialització ho fa ser lent i molt car. Si haguessis de fer una aposta, que és difícil la pregunta, i potser d'això, quants anys li queden perquè es compleixi totalment l'obra? La part arquitectònica, per això dic, hi ha aquest repte de la part escultòrica de la façana principal, que és l'última, la part arquitectònica no li queden gaire més de 10 anys. I dins aquests 10 anys es solaparan ja molt probablement amb aquesta part escultòrica. La qual cosa, tot el tema de la pandèmia ens va fer molt mal, ara estaríem molt més endavant del que estem, però bueno, estem calculant això. I ja dic, inclús la part aquesta escultòrica doncs, pot estar, potser, no dic la meitat, però potser un 30% pot estar també ja fent-se. I l'incendi que hi va haver el 2019, perquè si no he buscat una mica d'informació, i si no m'equivoco, a la Guerra Civil, en plena Guerra Civil hi va haver un incendi, no? 2019. I el 2019 hi va haver un altre incendi que jo recordo que va ser com una explosió o... No, va ser un sonat que hi va fotre foc. Va ser un sonat... I això creus que... O sigui, va ser provocat totalment? Sí. Allà vam estar de sort perquè feia poc... Això va passar baix a la cripta, que està a 10 metres sota terra, i s'utilitza, es fan misses, de vegades es fan concerts, fins i tot hi ha cantat sol sense públic, amb Bono, de YouTube, i clar, té una utilitat bastant diària, estem agafant 2 o 3 misses cada dia, per tant hi ha molt d'això. Sonat, un dia va acabar una missa, va entrar a la sagristia i va encendre, clar, allà hi havia molt mobiliari, hi havia molt paper, i allò va tirar. El que passa que, a diferència del de la Guerra Civil, feia cop que es havia fet una restauració bastant important de la cripta, que de fet, més que una restauració, vam haver de reforçar els fonaments per fer la torre que va dalt, que és una torre de 150 metres. Hòstia. I 138, perdó, aquella. I, bueno, avui dia, no sé si suposo que heu sentit a parlar de la nanotecnologia, es havia aplicat nanotecnologia a tota la superfície de la pedra. Doncs l'incendi va crear sutge, el fum, que hi ha sutge. Si no hi hagués hagut la nanotecnologia, l'arreglo de tot això, és a dir, tornar-ho a deixar bé, hagués sigut molt car, però gràcies a la nanotecnologia doncs hi va haver alguns desperfectes, el foc, quan venen els bombers amb la pedra
pedra quan està calenta és tot el que té de dura té de fràgil. Quan hi tiren l'aigua freda, explota. Llavors, en alguns casos es va haver de canviar pedra, però el que hagués portat més feina, amb aigua a pressió amb una Karcher, va marxar. Gràcies a la nanotecnologia, perquè li va crear una pel·lícula protectora molt important. Explica una mica el tema de la nanotecnologia, què és, i quines tecnologies més s'hi apliquen avui a dia. Hi ha un tema que molta gent de vegades no diu, ostres, la família, que allò que no s'acaba mai, deu ser un tema molt arcaic. Ho ha estat, ho ha estat en èpoques de la història, perquè també no hi havia diners. Però tot el que, de vegades ho explico, la gent quasi no s'ho creu, tot el que surt o que es pot aplicar, almenys jo amb els 32 anys que porto allà, sobretot els últims 25, tot el que hi ha al món amb noves tecnologies s'hi ha aplicat. Per exemple, la SEAT i la seva família van ser les primeres empreses d'Espanya en fer servir la impressió digital. O sigui, la seva família va començar a necessitar impressió digital. És impressora 3D? Sí, impressores 3D. Impressores 3D que inclús hem arribat a ser rates de laboratori, una casa americana, de dir, feu servir aquest material, després feu servir aquell. Hem sigut rates de laboratori amb els grans plotters, les grans impressores de Hewlett-Packard, hem sigut rates de laboratori, és a dir, us deixem aquí aquesta impressora que només està en mode d'estudi, abans de sortir al mercat, i com que vosaltres aquí, això és molt gran i la fareu servir. D'això hem estat rates de laboratori amb moltes coses, amb temes informàtics. La més espectacular que jo em va agafar ja quan vaig entrar de resquitllada va ser, és a dir, Gaudí deixa un projecte que és tot números, és tot matemàtiques. Doncs es havien de traduir les formes dels guixos, dels models que ell havia deixat, a matemàtiques. Per fer això, quan va caldre fer-ho en sèrio, no hi havia tecnologia. Llavors, es podia fer deduint-ho, no? Teníem, o hi havia, jo encara el vaig conèixer, un arquitecte australià que va aconseguir, un tio que dona classes a no sé quantes universitats del món, ara fa temps que no el veig, no sé si encara fa, però ho feia, va aconseguir treure el CATS-5. El CATS-5 era un programa que havia dissenyat la NASA per les seves naus espacials. Això va ser un tema molt curiós. Quan vaig arribar ja feia anys que es feia servir, però esclar, parlem del 93, i això va ser als anys 80. I aquest programa, abans dels AutoCADs, clar, això encara no existia, tot això, feia que resolia moltes trobades de corbes rares, funcions de corbes molt rares, de difícil analitzar. I la casa Boeing dels avions ja havia comprat aquest programa per a la construcció dels avions. Per exemple, la corba que es produeix entre el fusellatge d'un avió i un ala, tens quasi un cilindre amb una corba molt rara, que és la forma de l'ala, doncs poder fer això amb la màxima precisió, més parlem d'un avió, necessitava ja aquest tipus de tecnologia als anys 80, es parla. Doncs aquest programa el va poder comprar també la Sagrada Família i era el primer lloc del món on es va aplicar en arquitectura. Hòstia. Sí. Has parlat de Gaudí. Sí. Explica una mica més Gaudí, per què va construir la Sagrada Família. En saps molt tu del Gaudí. Aviam, Gaudí, a part de que va fer... I què volia fer amb la Sagrada Família? No, aviam, amb ell el contracten. Sí? Arriba allà amb 31 anys, pensant-se que hi estaria per uns mesos. La Sagrada Família no la va començar a Gaudí, la va començar un altre arquitecte. Al cap d'un any va dimitir. I els contractistes que l'havien agafat, que era una fundació canònica, un d'aquests contractistes, de tota la junta, diguem, que hi havia, un era arquitecte i a casa seva, al seu estudi, tenien Gaudí que li feia de delineant, però ja era arquitecte. Com molts altres, per cert, com molts altres genis, en Dalí i aquests, amb Gaudí també, quan li van donar el títol, li van dir no sabem si li donem el títol a un geni o a un boig. A molts els hi ha passat. I, clar, el van posar allà i li van dir, mira, mentre no surti un altre arquitecte, fas càrrec de les obres. Ell es queda allà, comença a fer canvis,
I és ell que una mica convenç els promotors de dir, escolta, allò que primer volíeu fer, que hagués sigut una església molt petita, que no era una església ni dedicada a la Sagrada Família, perquè era una sessió dedicada a Sant Josep, i volíem fer un temple dedicat a Sant Josep, que tenim els planos, si no hagués passat a la història, doncs el mateix Gaudí va dir, ostres, jo crec que això es pot fer una cosa que transcendeixi, que vingui tot el món a mirar-ho. I el van deixar fer. Això va coincidir amb un donatiu molt important que hi va haver, que va permetre, doncs, una cosa es va juntar amb l'altra. Vale. I va ser ell que va dir, ostres, doncs això, deixeu-me fer. Quan ell diu deixeu-me fer, ja Gaudí, ja havien passat uns anys, ell s'hi entra allà el 1883, la Sagrada Família es comença a construir el 1882, ell entra al cap d'un any, 1883, i aquesta gran decisió ja estem parlant que ja era cap al 1900. 90 i pico. Per tant, ell ja havia començat a fer obres importants. Gaudí té dues grans parts de la seva vida, que és 1900 abans i 1900 després. Com que Cadaqués? Són més... També se'n van a viure Cadaqués. I bueno, per tant, és ell, és a dir, ell el que vol fer... penseu que, per exemple, arriba a ser tan bèstia el que fa que ja n'és coneixedor tot el món. En una època no hi havia internet. Fins al punt que això se sap, i tenim documents, és veritat, que cap al 1909 un representant del govern dels Estats Units, que llavors el president era en Grover Cleveland, envien representants del govern dels Estats Units i li fan un encàrrec a en Gaudí que, veient el que ell està fent, ja havia arribat, ja es havia fet coneixedor a molts llocs, li demanen que de la mateixa manera que està fent un temple amb tota la simbologia catòlica de Barcelona, volen un hotel que hagués tingut més de 300 metres d'altura, amb tota la simbologia dels Estats Units. On això? A Nova York. Ojo, Collons. Doncs ja existeixen uns planos, ell Saps va on dir és que Nova no, York? perquè a més li va agafar... Hi he estat, i vosaltres no, imbècils. No li va agafar una època molt Claro, bona saps? i va dir que no, però imagineu-vos com mig de Manhattan, Hòstia. un hotel de 300 metres d'altura dissenyat per en Gaudí. I hi ha uns planos d'un senyor que era de Sant Joan de Vilatorrada. Joanenc, bons records. Sí, El meu tiet. sí senyor. No, perdó. De Sant Fruitós de Bages. Fruitosec. Sant Fruitós. Que va ser un gran El meu escultor cosí. al costat d'en Gaudí. I aquest home, amb els anys, ell devia haver vist que Gaudí va fer uns primers esbossos, perquè va dir, bueno, deixeu-m'ho estudiar, doncs va dir que no. Aquests esbossos no se saben on van anar a passar, però sí que aquest home els va refer. I jo els he vist, els originals d'aquests esbossos, i és impressionant. O sigui, per exemple, al hall de l'hotel hi havia una estàtua de la Llibertat posada dins, més petita que l'original, i sí, unes idees. Era una barreja d'estil entre la Pedrera i la Sagrada Família. A quin rànquing posaries? És que la Sagrada Família té molta magnitud. A quin el que estem rànquing ho parlant, posaries? Bueno, A nivell mundial, no? Perquè... Bueno, és que... Depèn de com... Aviam, l'altre dia que van robar el Louvre, no? Hòstia, sí. Per exemple, al Louvre hi entra 30.000 persones cada dia, el doble de la Sagrada Família. Clar, Ai. la magnitud... Els gavatxos ens han superat. Depèn de com... Ja, Aviam, a la Sagrada Família no hi cap més gent, també ho haig de dir. És a dir, per un tema de seguretat, ni cabria més, no hi pot entrar més d'aquestes 14.000 i pico, no arriba a 15.000 persones al dia per un tema de superfície respecte als visitants. Però, clar, llavors la pregunta que em fas, clar, depèn, és dels monuments més visitats del món, sí. Ara és l'església més alta del món, fa pocs dies que ho som. Això era una pregunta, Exclusiva. Era una pregunta. Exclusiva. Recentment, que sí? Fins ara ho era la catedral d'Ulm, a Alemanya, amb 162 metres, i ara ho som nosaltres. I encara arribarem a 173. Boig. Sí, serà la més alta del món. Bueno, Ja ho és. Però voleu destacar més encara, Sí, bueno, saps? sí. I una cosa, jo sé que... Perquè si llavors arriba algú altre... Sé que a la Sagrada Família hi entren molts xinesos, és veritat? Orientals. Orientals, en general. Hi entren orientals i és així,
Què els hi fascina? De fet, L'altre dia vam fer una broma a la classe. Ai. Va entrar una oriental, diguem-ho bé. Va entrar a la classe i va saltar el comentari de no, t'has perdut, la Sagrada Família és cap allà. No, dic orientals i és així, i té una raó, que ara us l'explicaré, però jo amb 32 anys també us haig de dir que potser sóc molt ruc amb això, no sé diferenciar un japonès, un xino i un coreà. No sé diferenciar. Jo tampoc. No sé, tenen una mirada rara. Hi ha gent que diuen sí, no? Per l'idioma menys, evidentment, però l'aspecte... No, ja diu... Pels ulls tampoc. Hi ha qui us diu que sí. Diu que sí, jo amb 32 anys, no. Els xinets potser són més baixets, però tampoc són ells els barreges. Tots són iguals. Ells potser tampoc ens reconeixen a nosaltres. Potser més sí. amb els ulls tancats. Clar, poder ser. El Jan diria aquest tio és alemany. Clar. Sí. No dirien. Giri. Però l'Spanish, per exemple. No ho dirien. Spanish Group, come on. Ara que ens hem... Però llavors això que abans deies relacionat amb el que deies del monument de Catalunya, doncs és un monument poc o havia sigut poc reconegut pels propis catalans. Això té collons. Hòstia. Resulta que la primera universitat del món que va explicar Gaudí va ser la Universitat de Tòquio, abans que la de Barcelona. Hòstia. Llavors hi havia un arquitecte important, que era professor d'allà, que va saber de lo de Gaudí i tal, va visitar Barcelona, no el va arribar a conèixer, quan va visitar Barcelona feia poc que Gaudí havia mort, i fins al punt que li agradava tant que va dir, això s'ha d'explicar i ho explicarem als meus alumnes. Llavors, això, diuen que també hi ha diverses teories, n'hi ha una altra que també, que probablement una cosa devia ser derivada de l'altra, que hi havia un anunci de xocolata, però ja fa molts anys, dels anys 20 o dels anys 30, al Japó, que sortia el Sagrada Família. Hòstia. És que de fet hi ha un capítol de Chin-Chan que diu... Veus? Me'n vaig a Barcelona. Diu, me voy a Barcelona. Me voy a Barcelona. Van a la Sagrada Família, al Parc Güell i tot. Ara, una pregunta que ens ha deixat l'audiència, avui d'això. Què rius, Jan? No, m'encanta. Ficaré l'àudio al micròfon i tu ja el sentiràs. Vale? Sí. És una pregunta tècnica a nivell d'obra. Va. Quin és el millor punt estratègic per mirar les calces de les turistes de fer les escales? Si us sabria contestar. Hòstia. Bueno, és bastant tècnic d'obra, no deies? Sí, una mica d'obrer, molt d'obrer. Molt d'obrer. Això hi ha hagut èpoques. Hi ha hagut èpoques que el turisme ha estat molt més barrejat amb l'obra, o més proper. Ara és molt difícil, perquè l'obra, des que es va tancar, l'obra està molt allunyada del turisme, que per seguretat també va bé, però en algunes èpoques tot era més cachondeo. Hi havia més cachondeo. Sí, i podies veure més les turistes, els turistes també, però normalment et fixes més amb les turistes. Típica escena que cau un obrer que es distreu mirant. Ara, si hagués dit el lloc del punt estratègic, quan traiem el podcast veuries tots els xinos posant-se tots allà. Xinos i no xinos. I no xinos, sí. amb els ulls oberts. Els ulls oberts. Hòstia. El Xan diria culet. Com ho deia, Jo ara aquí vull dir una cosa, però és un debat en general. Ai, jo tinc un altre a nivell d'arquitectura, però fes tu. Jo primer un tastet. Casa Fígols. D'on? Casa Fígols. Ramon, en vols un? Mira el Jan, que l'està volent tot. Casa Fígols. L'està volent tot. Vale, jo aquí volia dir una pregunta en general a tots vosaltres, de si a dia de demà posen un preu de la Sagrada Família i tinguéssiu molts diners i us oferissin de comprar-la, la compraríeu? És a dir, veient la inversió que pot tenir, bueno, la inversió, vull dir el retorn que pot tenir, perquè si entren 14.000 turistes cada dia, la compraríeu o no? Home, veient la inversió, sí. Ja, però no t'he dit el preu, no t'he dit el preu, vols dir... Com no entens? Primer li has de posar preu. Clar, vull dir que jo he dit, si a dia de demà li posen preu, la compraríeu? Jo no. Ramon, Perquè et faria gràcia comprar-la? Em costa netejar l'habitació, imagina netejar... No, perquè, mira, la Sagrada Família, de la mateixa manera que es nutreix de donacions i entrades, probablement, si la Sagrada Família la construís o haguessin diners públics, no tindria cap sentit.
No, però aquí t'està dient que la compres tu, No són diners públics. Són No, però... No, ell es refereix... El fet de que estigués a la venda o del fet de que la comprés algú, automàticament es desvirtuaria tot el simbolisme que té. Clar. Bravo. Automàticament. És com si, Per tant, la algú, Sagrada és com si Família- algú compra la Patum de Berga. Clar. I qui és el que... Sagrada Família no se vende. La gestió. Clar, qui ho porta? Qui? Aviam, Si no ho gestiona ningú... primer ho va comprar un solar dels més grans que hi havia en aquell moment a Barcelona, que era aquesta associació. Aquesta associació, hi ha un moment que no deixa de ser una associació canònica en aquell moment, no sé, estem parlant de l'any 1882, no sé la llei sobretot religiosa com estava feta, però sí que és veritat que qualsevol temple pertany al bisbat. Doncs la Sagrada Família pertany al bisbat de Barcelona. Llavors el president sempre és l'arquebisbe, o en el cas normalment tots els arquebisbes de Barcelona que van siguin cardenals. Llavors el patronat, que és qui realment pren les decisions, és un patronat que l'ha triat el bisbat. Llavors el patronat és un patronat de gent molt important. Normalment els patronats que he vist he conegut gent molt important. Ara mateix la persona que està en l'àrea econòmica és en Guillem López Casasnovas, que havia sigut conseller del Banc d'Espanya, un gran economista. Ell va ser mestre del Salt Martín. Per tant, normalment és gent potent. El perfil d'ara del patró, això són patrons, potser és més tècnic. Jo el perfil que vaig conèixer anys enrere quan vaig entrar, normalment eren famílies, és a dir, representants de famílies molt potents de la burgesia catalana. Vale. Hi ha els Maragall, hi ha els Güell ja venien de la tradició de Gaudí. Els Grandia. Llavors, els Espel. normalment sempre s'ha buscat gent potent perquè, home, no gestionar qualsevol cosa. No, és clar. com el Barça, no? No pots deixar mans de qualsevol. I parlant del Barça, tu series un bon president. Sí. Joan Laporta, Té perfil de president. El coneixes, Joan Laporta, Joan Laporta, no? espavila't. El Joan Laporta el si coneixes. el tens aquí davant. El Joan Laporta no el conec, però conec altra gent vinculada al Barça, sí. Faria A més, bona oi que dupla. té perfil Sí, de... per això ho he dit. Té perfil, sí, Ramon. És de les persones que m'agradaria anar a sopar amb ell a Barcelona. Bueno, Seria un xou. És que seríeu superamics, segur. I després anar a l'Odegar. Ja s'ha muntat el I plan. després, fi... Ei! No, que no estaves tan mal. Xampany i festa! El Joel vol fer una pregunta i passarem a la part del vi. Abans de passar als vins, perquè també és un món en el que estàs triomfant. Viva el vino! Viva el vino! Com a arquitecte és una pregunta que pots no respondre perquè potser no, vull dir, no ho saps això, però és una curiositat que personal hi ha. Les torres bessones, de la manera que van baixar, de la manera que van caure, una mica així amb moltes teories de la conspiració, com a arquitecte creus que va estar provocat o realment va ser un atemptat? Independentment de com passés, aviam, si s'hagués volgut fer molt més mal, s'hagués fet que... O sigui, se'n va fer molt, cuidado. Però se'n podia fer encara molt més. Una de les coses que a mi em va sobtar, però que després em vaig assabentar que aquests edificis en teoria ja estan pensats perquè caiguin així, és que es haguessin desplomat. O sigui, al fons van fer així. Sí. Imagineu que haguessin fet així, no? Clar, allà, independentment de què va poder passar, hi ha una cosa molt clara. Jo crec que el que sí que estava molt intencionalitat, evidentment hi era tota, però una que estava molt ben estudiat és el següent. És l'indret de l'altura de l'edifici on s'estavellen els avions. És a dir, si l'avió s'hagués estavellat més amunt, hagués passat el mateix, però la càrrega que hi hagués hagut d'allà més amunt hagués fet pof, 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 i probablement no hagués acabat de fer així. En l'indret on cau, on s'estavella, la càrrega, què passa? L'estructura era de ferro, l'escalfor la fon, i llavors què passa? Just en l'indret